Sí, l'escola Costa Sud hi ha un projecte d'altres muntanyars. Nosaltres amb una companya vam començar a treballar l'any 2006 i l'escola Costa Sud neix el 2009. Però des del 2006-2007, en 3 anys, diguem-ne per dir-ho així, que nosaltres ja teníem molt rodatge, això és veritat, amb temes de desenvolupament rural, que és el nostre tema. Però nosaltres vam començar amb una mal de venir al darrere. Bueno, amb una mal de venir al darrere no, vam demanar un ajut, ens el van donar tot, eren 126.000 euros. Clar, no els hem tingut mai més a la vida. I amb això comencem l'escola de pastors a fondo, amb 5 persones, bueno, a fondo, va ser 5 persones treballant a tutti plen, per això vam poder fer tanta difusió, bueno, tot va anar com va anar. I a partir d'aquell dia fins al dia. El que és molt important, això sí que us aconsellaria el dia que ho feu, és que sigueu molt rigorosos amb la selecció de la gent que entra a l'escola de pastors i amb la gent que ensenya a l'escola de pastors. Això és bàsic. Perquè és que això el que passarà és que si no funciona, si falleu per un cantó o per un altre, repercutirà, no? amb el prestigi que té l'escola. Sí. Perquè nosaltres ara ens ve molta gent i ens truca molta gent perquè l'escola té molt nom. I això és important, una. Quina selecció feu per als alumnes? Nosaltres fem dos filtres, diguem. El primer és un full de sol·licitud molt senzill, que són 3 pàgines on els alumnes, els futurs alumnes ens han d'explicar una sèrie de coses que els demanem, molt bàsiques, d'acord? I nosaltres a través d'aquí veiem, fem una mica aquella tria d'aquella persona que potser vol entrar a l'escola de pastors, però perquè en el fons ell té un neguit de que se'n vol anar de la ciutat i punto, ¿vale? O pot ser una gent que potser té més interès en la part agrícola però no tan ramadera, o pot ser gent que potser ho vol fer però és que no sap ni on es posa, no? Llavors, nosaltres amb aquesta primera sol·licitud ja descartem els que veiem més clars que no. I ho sento molt, però no pots entrar a l'escola de pastors, mires això. I els que veiem que sí, que potser sí, els hi fem una entrevista. Llavors els fem pujar tots al Pallars, que això ja és un tema, perquè, clar, han de fer 3 hores de camí, i llavors això ja, però molta gent ja se li pot fer costar molt, sí, ja és una criba. Sí, nosaltres els fem pujar tothom aquí dalt, i llavors és una entrevista de 20 minuts només. Llavors fem un darrere de l'altre, perquè clar, en els últims anys hem tingut, clar, han passat 105 alumnes, però hem tingut 235 sol·licituds. Han volgut entrar, i molta gent que ja ni ha passat ni ha entrat. Que ja heu descartat prèviament. Hi ha un format que es diu Espai Test, que són, en aquest cas, també cases de pagès, o bé pròpies de l'organització, o bé d'un pagès en concret, que acullen, en aquest cas, un alumne que ja té una formació mínima, en aquest cas la formació de l'Escola de Pastors, i que està en aquesta casa durant un any, com a mínim, 12 mesos, de 12 a 24 mesos, per veure com a mínim un cicle de l'any, però com si fos el seu treball diari. O sigui, ells té la mateixa responsabilitat i té responsabilitat en aquest sentit i el mateix poder de decisió que qui l'ensenya, en aquest cas el pastor que l'ha acollit o l'organització que l'ha acollit, d'acord? Llavors això és perquè la persona que està en aquest espai pugui fer un test de la seva activitat, que estigui totalment protegit a nivell de que no ha de fer una inversió, sinó que ja la té feta, però sí que pot provar a nivell de com vol fer la producció, com vol fer el tema de... Tot. Té l'espai que se'l cuida, diguem-ne, perquè pugui provar. I una vegada passat, adquirit els coneixements, ja és autònom, que pugui sortir. Llavors això ho volem vincular a Terra Franca directament, perquè durant aquest any sí que podem buscar una terra per a aquesta persona. Nosaltres vam reunir 10 persones de Catalunya, que eren pagesos, eren tècnics, eren gent vinculada al món nostre, més o menys directament, tant agrícola com ramader, i els hi vam fer la proposta. I des d'aquell dia mateix, vam formar el que és avui Terra Franca. I Terra Franca és el que seria aquest braç de lo que és Terre de Liens. La gran diferència és que Terre de Liens compra terra i nosaltres no en comprem. Nosaltres lloguem terra i altres. Però un Terra Franca és una associació sense ànim de lucre. Sí, un xic propi, diferent de l'Escola de Pastors. Diferent, perquè és que Terra Franca ara ja, l'Escola de Pastors és un soci més de Terra Franca. I jo, per exemple, dins de Terra Franca, totalment voluntàriament, jo faig l'assessorament dels projectes ramaders que entren. No és part de la meva feina, és voluntari, ho faig voluntàriament, d'acord? I de moment és voluntari, només tenim una persona que ara just s'ha demanat un ajut per pagar-li el sou, però els altres tots són voluntaris que portem hores a Terra Franca. I de moment serà així, i jo en el meu cas serà sempre així, perquè jo ja tinc la meva feina, que és l'Escola de Pastors. L'Escola de Pastors i tot el que remenem a l'Escola de Pastors. Estan comprant molta terra a les grans superfícies comercials, molta terra, i estan comprant molta terra a capital de fora. Però no només per especular, per la terra agrària, per conrear, per el que sigui. I llavors, clar,
clar, i el que dius, la gent que no té terra no té possibilitats, li costa molt trobar terra. I si en troben, via projectes com el de Terra Franca, de seguida ho coparem tot, entre cometes, de seguida. Vull dir, d'aquí uns quants anys hi haurà molt poca terra per mobilitzar, perquè la terra, la gran, les grans superfícies s'estan venent. El que fem, que tampoc us he explicat, és que una cosa que també fa un any que l'estem posant en pràctica, de moment com a pilota, és un servei d'assessorament gratuït a la gent que ha passat per la zona de passeig, que s'acullen voluntàriament, però l'única condició és que si s'acullen han de fer en la mesura que pot, de lo possible, allò que se'ls està aconsellant, sota un acord, diguem-ne, tot es parla, evidentment, però és perquè volem que realment s'ho prenguin en sèrio i que a més es fan formacions puntuals i tothom ha d'assistir a les formacions, no? Ja que es fa gratuït, no? Però realment que retornin amb, la seva, amb les seves ganes de fer. Llavors el Domènec és un dels assessors. Llavors el que fem és que aquests assessors vagin a les finques in situ a veure com aquesta persona se maneja, no? com es desenvolupa, com porta els animals, com fa el tema sanitari, els temes d'aliment, coses molt bàsiques, que ells ja pensen que les tenen potser apreses, o fins i tot no ho sap, o si fins i tot són conscients que no, però fins i tot els que ho són conscients, que els hi van ells i els hi diuen com ho tenen, o si els hi fan una primera diagnosi i a partir d'aquí comencen l'assessorament amb ells. I això està anant molt bé. És perquè és el meu poble i en això ja t'ho he dit. I, bueno, a més de que Agres tradicionalment sempre ha sigut un poble que ha hagut ramaderia extensiva i pensàvem que podia anar bé. I la idea naix per Juli. La veritat és que Juli Ballot va ser el que ens va donar la idea. I fa ja anys, a uns quants quilòmetres d'ací, va néixer la idea per part d'ell. I ara ens hem ajuntat a la gent que podíem portar a cap aquesta idea i s'han donat les circumstàncies per a que es poguera portar avant i mira, ja anar davant i jo crec que anem a èxit. Sí, la idea és, no sol és fer un espectacle ni un concurs a sol, és la idea que tenim és algo més, és donar-li vida al poble, donar-li vida a la ramaderia i donar a conèixer a la gent el que és la ramaderia i lo important que és la ramaderia, perquè pensem que és molt important i la gent ho ha de saber. Molt important perquè aporta aliments saludables, crec jo, en extensiu, estic parlant en extensiu, la ramaderia en extensiu. Té la seva funció mediambiental, eliminant biomassa dels camps i les muntanyes, desbrossar els camps i les muntanyes, aporten fems, els animals viuen bé, lliures, passegen, mengen de tot, estan sans i la ramaderia industrial és tot el contrari, estan molt junts, menjant el que es donen, que no, moltes vegades no sabem ni el que és, molta medicina, molta química. La iniciativa va néixer, bueno, arrel de Jesús, que és l'anfitrió d'ací, que com ell és d'Agres i ell concursava ja en altres concursos de Catalunya, i mitjançant Juli, que també participava avui, ell el va animar a organitzar-ho a Agres,
així va ser, jo vaig conèixer a Jesús l'any passat també i m'ho comentava i jo vaig dir, pues jo el tiré una maneta també. I així va néixer. I Agres pues, per això mateix, perquè Jesús és d'Agres. Vam pensar com a primer poble fer un Agres, si tenia bona acollida que fos així, si no teníem, si veiem que l'Ajuntament no estava receptiu, ja verem canviar de poble, però com va ser tot. No, tot bé. Sí, sí, tot, sí, molt bé, molt bé. N'hi ha molt d'esforç darrere, portem molt de temps també, damunt pues, en l'afegit de l'època en què vivim, de que està tot molt mal econòmicament, ajudes per a aquest tipus d'esdeveniments que abans segurament n'hi haurien, ara no n'hi ha tants, entonces, pues, i vull dir, l'acollida de la gent del poble, de la gent de fora, vingut moltíssima gent, i des de tots els aspectes jo crec que molt, molt positives. Tallers de recuperació de tradicions relacionades amb la llana i el tèxtil ecològic. Per altra banda, volem, sobretot, generar reflexió crítica del desenvolupament actual. I amb això també, pues, altra vegada, ficar en valor formes de vida i producció que generen desenvolupament humà i sostenible. És a dir, no caure en el sistema que ens aporta a pues, una sèrie de condicions de destrucció i d'explotació, sinó generar altres formes. Des d'ací, des de lo local i des de lo nostre, des de la nostra cultura, des de les nostres tradicions, des de els elements naturals que tenim al nostre entorn, que són un munt, i des de nosaltres, la nostra gent, que també som gent molt bona i hi ha molt de potencial, no? Aconseguir preu just per als pastors i els artesans dels productes que estan ahí al nostre voltant i que tinguin una forma de vida digna, no? Tant pastors com artesans i artesanes. Documentació d'alternatives, no quedamos en la queixa. Altres vies són possibles, estan siguent possibles i hem anat averiguant. Com s'ho munten en altres llocs? Pues hem vist artesanes d'Obrador Xisqueta a Catalunya que porten un treball magnífic. Projecte Drípia de pastors, també a Pirineus, molt interessant. I molta altra gent. Bé, és la conscienciació pues, de la salut, la importància de la salut i de la vida. El procés textil, per lo que hem anat documentant-nos, en campanyes també de Greenpeace, hem vist que en tot el seu procés, actualment, produeix mal en l'aliment, en l'aire, en la gent, en després els productes textils nocius cap a la persona. Aleshores, vegem que és imminent que nosaltres tenim que acabar, no?, amb tota aquesta contaminació, acabar, no, a veure, tenim que treballar contra tota aquesta contaminació d'aigua, d'aire, de sers vius, i requerim solucions locals, no?, podem ser part d'aquesta solució. Cal una producció de llana i textil que tingui en compte el medi ambient i el territori. És molt curiós aquesta foto del riu Gros, no?, perquè hi ha gent que ens deia, és que si a Ontinyent fa no massa temps, si a Ontinyent, bueno, ahir ha costat a Ontinyent, i així al Baida també. Els rius anaven pues, cada dia d'un color, no? I un poquet volem anar en contra d'això. Vale, cal una producció racional, no sobreproducció. És a dir, no cal tota aquesta massificació i tot aquest consumisme al que ens estan acostumant. I ens estan portant. No podem fer una superproducció que porti a abandonar les terres i a abandonar les tradicions i a tindre que emigrar de les zones rurals cap a les ciutats, perquè les zones rurals estan quedant-se contaminades, abandonades, ens fan que se n'anem cap a la ciutat i la ciutat encontrem formes de vida i formes de producció que contaminen i que ens arruïnen la vida i ens arruïnen el món, no? Més a tot lo negatiu, bueno, vegem que hi ha... Esto és Ovella Xisqueta, en la que estem molt en contacte i elles ens han
ensenyat moltes de les coses que estem fent, no? Porten una línia d'educació, una línia d'artesania, de pastors i de contacte o de defensa del territori. Us recomano que visiteu les seves pàgines perquè s'aprèn un muntó. Que hi ha altres formes de fer les coses i tant Josep Tamies com Christian Ferber, com molta altra gent, ens dona pistes de per on poder anar i per ahí és per on volem, no? D'un dels nostres alumnes que s'ha estès i ara és una cosa que nosaltres també és el tema de, i tenen tota la roda del món, no? De tornar a conquistar el mercat de tota la vida. Perquè el que passa és que els estem especialitzant molt, llavors hi va un tipus de plus, però el mercat de tota la vida va a la gent de sempre. Llavors es fa un altre cop a l'abast productes que estan fent com abans, perquè és que no estem dient una altra cosa, productes com els d'abans, però un altre cop de nou per tot per la gent com no? Són alumnes que surten, que agafen un ramat d'ovelles, fan llet, i ara estan fent els mercats de tota la vida, de Vic, de Manlleu, de... El mercat de la plaça, dels dilluns, de tota la... I les seves principals clientes amb el tema del mató són les padrines, la gent gran. Bueno, jo sóc llicenciat en veterinària i vaig estar treballant 12 anys com a veterinari. Quan vaig decidir deixar meu, jo estic molt vinculat al meu poble, no? Me sap molt de mal deixar meu i antes d'anar per ahir a buscar una altra feina, doncs vaig decidir seguir la feina de mon pare. Entonces, era una feina que no la tenia malament perquè tenia les ovelles de casa, tenia un poc les instal·lacions i vaig decidir continuar un poc per quedar-me en el poble i perquè m'agraden les ovelles, per supost. I mira, vaig començar a dir que potser no aguantaré més que 5 anys, que és el que m'obliga a conselleria, dic que potser me fartaré, però ja em porto 10 i, bueno, de moment no faig compte d'eixar-me-ho. Jo crec que té més futur la ramaderia tradicional que la industrial, a pesar que el futur de la ramaderia tradicional és negre, però jo crec que el de la industrial encara ho és més en este moment pel preu en què s'ha ficat el menjar, no? Bueno, n'hi ha que destacar, per supost, el valor mediambiental que té els animals que estan pastant en extensiu, no? I que s'està perdent perquè s'estan perdent els ramats, però jo crec que encara falta una aposta des de l'administració, sobretot valenciana, que és la que ens toca de prop, de potenciar això, perquè és un sector que és molt minoritari dins en quant a potencial econòmic dins de la Comunitat Valenciana i sempre hem estat una miqueta de costat, no? Així primen altres coses, com és el turisme, sobretot el turisme de costa. Sí que pas que se sentisquen algunes veus, que pas que vulguen apostar en la Comunitat Valenciana per l'interior i tant pel turisme d'interior com també per mantindre tots els valors que hi ha en l'interior, sigui culturals, sigui tradicionals, i en aquest cas doncs, mitjambientals, on des de luego la ramaderia extensiva té molt a dir. Jo que soy de campo, esto hay que decirlo, yo que soy de campo, entonces a mí el campo me gusta. Y yo me voy, por ejemplo, a Barcelona y me pongo malo, ¿no? Cuando llego allí me pongo malo. Y yo prefiero un pueblo antes de que Barcelona o Tarragona o eso. Sí, yo estoy en un pueblo pequeño, pero claro, a toda la gente no le gusta los pueblos. Y venir aquí y lo ves, la tranquilidad que hay, ni contaminación ni nada, pues a mí me llena. El ambiente. Sí, no, esto, eso yo ya es que no te lo sabría explicar, lo que yo siento por dentro.